Hola, golafres, soc l'Albert. Ui, es veu alguna cosa per aquí. Espera. Em sembla que ara ja no. Va, tornem a repetir. Hola, golafres, soc l'Albert. Merda. Espera, que se m'acaba la bateria. Hosti, tu. Vale, ara sí. Hola, golafres, soc l'Albert. Avui vinc amb una altra recepta de bacallà. Una altra recepta d'aquestes típiques. Com és el... Jo també hauria de sortir. Com que t'hauries de sortir? Jo també participo. No. És a la cuina de l'Albert. De la cuina de l'Albert i algú més. I a vegades la Diana, no? Bueno, sí, però dius coses, però no surts. Tu mateixa, si vols sortir. Però he de mantenir el meu anonimat. Doncs això, avui us porto una altra recepta. Avui... És que m'ha posat nerviós. Us porto una altra recepta de bacallà. Avui farem bacallà a la llauna. Així acabadet al forn, amb les seves mongetes, la salseta aquesta feta amb l'all i pebre vermell. Boníssima! I ja ho veureu, és super fàcil de fer. Anem a veure com es fa? I per fer-ho necessitarem bacallà. He agafat aquests 4 llaums tan xulos. Nosaltres ja el tenim dessalat. Mongeta cuita. Aquí hi ha uns 400 grams. Un parell de cullerades de pebre vermell, mig got de vi blanc, una miqueta de farina per rebossar-los i per fregir-los, 4 o 5 grans d'all, oli per fregir i una miqueta de julivert perquè quedi ben bonic. I el primer que farem serà enfarinar el bacallà. L'enfarinem i el posem a fregir en oli ben calent. I li donem la volta. Esperem que estigui tot ben fregidet i que quedi ben cruixent. L'heu de fregir en abundant oli, que quedi almenys la meitat del bacallà cobert. I quan estigui fregit ho traiem i ho posarem a sobre d'un paper per eixugar l'excés d'oli. Ara traurem la meitat de l'oli perquè no necessitem tant, que el guardaré en algun potet, el colaré una mica, ara soc capaç de fer-ho bé. Doncs no he estat capaç de fer-ho bé. O podem mirar de fer-ho amb una cullera també perquè no passi això que m'ha passat. No, res. Hola, trofeu d'oli. Mira! Espera, que ho estic netejant. Els teus telespectadors no saben que tu me coartes i només vols que parli quan fas les coses bé. Però que realment ets un desastre. Hi ha gent que li caic bé i tot. Sí, i després estan els que creuen que saps cuinar. Marxo. Que m'atabalo. Bé, ara que l'hem buidat una miqueta d'oli, hi afegirem els grans d'all que els he fet picadets a làmines. Els afegirem una miqueta, però només una miqueta, vigilant que no es cremin, fins que comencin a fer oloreta. I afegirem també les 2 cullerades de pebre vermell. I també ho haurem de fregir molt poquet, perquè si no també es crema i amargueja, o no sé com es diu. I abans que es cremi, hi tirarem el mig got de vi blanc. Deixarem que redueixi una miqueta l'alcohol. Al bacallà no hi hem tirat sal, però aquí hi tiraria una miqueta de sal. Jo he posat en una llauna que vaig comprar l'altre dia. És una llauna d'aquestes com per fer cargols a la llauna, doncs també farem aquí el bacallà a la llauna. Però si no teniu una llauna es pot fer en un pyrex d'aquests de vidre o en una cassola de fang. I ara afegirem aquí les mongetes, que hi ha moltes mongetes, no cal que les posem totes tampoc. De fet, són per acompanyar, tampoc cal que sigui una quantitat correcta, les que us vinguin de gust. Posarem així bonic, Vinga. I ara hi aboquem la salseta pel damunt. S'ha de dir que té molt bona pinta, la salsa té una textura espectacular. Molt bé. Que com diu l'Albert, vosaltres no sentiu l'olor. Ara l'Albert faria així. Espectacular, fa una olor, llàstima que no oloreu. I ho posem al forn a 190 graus uns 5 minutets. Vaya pinta! Amb les mongetetes, amb la salseta aquesta, amb el pebre vermell, la llet, el bacallà ben cruixent. Buah! Boníssim!
Ja veuràs.